A la badia de Pollença, passat Cala Murta i Cala Angossauba, just després del Morro del Pont, es pot fer una de les immersions més senzilles i atractives de la badia de Pollença. Només s'hi pot accedir en barca. Hi ha clubs de busseig que hi van des del port de Pollença o el port de Bonaire. Es fondeja a prop de la costa, a uns 16 o 18 metres de fondària, en una endinsada anomenada l'Avenc, abans d'arribar al racó de Na Clara. La costa aquí és abrupta. Només poden fondejar-hi els dies de bona mà. Si fa mal temps i hi ha ones, millor deixar la immersió per un altre dia. Quan ens submergim des de l'embarcació, ens hem de dirigir cap a la costa sense baixar gaire. Els penya-segats continuen sota l'aigua, on formen un atractiu entramat de coves, tunes i arcs. Estan a molt poca fondària, entre els 4 i els 10 metres, i no hi ha perill. Això sí, no hem d'oblidar les precaucions pròpies de qualsevol immersió, així com controlar molt bé la flotabilitat. Aquí és especialment important no tocar el fons ni les parets, que estan gairebé totalment cobertes de petits organismes que proporcionen colorit a la immersió. Hem d'evitar també aixecar partícules que perjudiquen la fauna i flora i que ens impedeixen captar bones imatges. En un altre punt, la paret forma una mena de cornisa per on el submarinista pot buixejar tranquil·lament observant els peixos i organismes que han colonitzat aquestes parets. Si aguaitam per aquest balcó natural, observam els núvols de tutes, variades, sargs i altres peixos. La columna d'uns 3 o 4 metres de diàmetre que sembla aguantar aquesta cornisa proporciona unes imatges de gran bellesa especialment atractives per l'aficionat a la fotografia. En aquesta immersió, la il·luminació artificial no és imprescindible, però ens permetrà gaudir millor dels colors i observar en detall la fauna que viu incrustada a la roca. Són uns éssers ben especials. En un primer cop d'ull ens podrien semblar plantes. Viuen fixos a les roques i per la seva forma recorden els vegetals, però pertanyen al regne animal. Els més coneguts són les anòmones. D'altres destaquen pels seus colors groc, vermell, ataronjat, grana o lila. Algunes formen extenses colònies en aquestes parets, com els parazoanthus i les leptosàmnies de color groc. Altres invertebrats que trobam per aquí sí que estan dotats de moviment, com el cranc ermità, les estrelles vermelles o els llimacs marins de diverses espècies i colors. Aquest té una coloració tan curiosa que l'anomenen vaqueta suïssa. A més de visitar els túnels, podem continuar la immersió fins al 25 o 27 metres de fondària, on arribem al fons d'arena. Hi ha també alguns blocs rocosos, entre els que poden veure morenes, enfosos, vaques, escòrpores i altres espècies pròpies d'aquest fons.
També hi ha aquí alguns invertebrats. Un dels més espectaculars és el cuc de flor, un cuc que viu dins el seu tub calcari i desplega les seves brànquies a l'exterior de manera que semblen una flor. Arriba el moment de començar a pujar lentament, sempre tenint present que per aquesta zona, durant l'estiu, hi passen moltes embarcacions i cal tenir precaució. Recorda, aquesta és una immersió senzilla però que requereix la prudència i les precaucions pròpies del submarinisme. A les coves i baumes és molt important no tocar el fons ni les parets. Molts invertebrats marins viuen fixos a les roques. Tenen apariència vegetal, però són animals. Al litoral de Formentor hi ha nombrosos punts de busseig ben interessants.